Uns 2.500 joves participaran al programa d'oci saludable organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta de la segona edició de l'Oci, que ofereix activitats de caire lúdic i formatiu que promouen un estil de vida saludable entre els joves. Aquest any el cicle inclou una seixantena de propostes diverses entre esportives, culturals i formatives. El programa proposa activitats alternatives al consum de drogues, fomentant actituds positives que enforteixin les pròpies xarxes de relacions dels joves de la ciutat, promovent la participació, la responsabilitat i l'adquisició i consolidació d'habilitats socials i personals. La major part de les activitats s'han integrat en el programa Districte Jove, mentre que altres s'han vinculat al Pla de Formació en el Lleure i al Bauman Lab, tots tres programes estables del Servei de Joventut i Lleure Infantil. També dins del programa OSI, i com ja es va fer l'any passat, el Servei de Salut i Comunitat durà a terme una intervenció específica de prevenció del consum de drogues i reducció dels riscos associats a aquest consum durant les nits de la Festa Major de Terrassa i diferents festes majors de barri, instal·lant estants informatius amb assessorament presencial als espais oberts d'oci nocturn més freqüentats de la ciutat. El mateix es va fer durant el concurs TAM de músics emergents el passat mes d'abril. Aquest dimecres han començat les obres de manteniment i millora del clavegueram al barri de Montserrat. Els treballs obligaran a tallar el carrer Badajoz en gairebé tot el seu recorregut durant 8 setmanes. Les alternatives al trànsit són els carrers de Salamanca, Cantàbria i Pontevedra. El projecte preveu substituir un tram de 180 metres de col·lector de formigó i la reposició de les escomeses i embornals. Més endavant, el 5 de juny, començaran també les obres de manteniment i millora del clavegueram als barris del Centre i Torrent de Pere Parres. En aquest darrer, el motiu és la degradació d'un tram de 90 metres entre el carrer Francesc Oller i el carrer Monturiol. L'import previst a les obres és de 59.000 euros. Una actuació similar és la que es farà al carrer Sant Quirze per les mateixes dates. En aquest cas, s'haurà de tallar el carrer entre els carrers Topeta i Puignovell. Plaça del Mas Isern. Aquesta és la nova denominació per l'espai que es troba entre la intersecció del carrer de la Castellassa amb la carretera de Castellà. Aquest nom es remunta al 1210 i és que Mas Isern era el nom que rebia la masia de Can Molló. Jordi Ballart, alcalde de la ciutat, ha signat el decret que valida les darreres propostes de la Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, reunida el passat 18 de març. L'origen d'aquesta sol·licitud arrenca d'una petició veïnal que volia donar el nom de Can Molló a alguna de les places a la cruïlla de la carretera de Castellà amb els carrers de Balaguer, Tàrrega i de la Castellassa, tots ells al districte 6. Però el nom de Can Molló ja està assignat a un altre espai contigu. L'espai, situat a la intersecció de la carretera de Castellà i el carrer de Tàrrega, és el que ha rebut el nom de plaça del Mas de Mosterol. Aquest nom, o bé Mas de les Mosteroles, és el que rebia la masia de Can Molló fins al 1440. La Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, òrgan assessor de caràcter consultiu de l'alcaldia, és qui s'encarrega de proposar noms adients per als espais pendents de denominació. També modifiquen els existents si és necessari. El PSC no ha faltat a la tradicional cita de campanya electoral al Mercadal. Els socialistes han muntat una carpa a la confluència de l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera, on diversos membres del partit han repartit clavells i fulls informatius. Per al PSC, aquestes europees són uns comicis en què es juga dos models de fer política, el de les retallades de la dreta o el de les mesures socials que aposten per l'estat del benestar. És el que ha dit el primer secretari del PSC al Vallès Oest, Amadeu Aguado. Del que aquí se'n faran lectures, a Europa seran conseqüències, i les conseqüències és les polítiques de la Merkel, el Partit Popular i la dreta, o recuperació de l'estat del benestar, l'Europa social, l'Europa que tots volem. És simplement això, i la gent a l'hora de votar ha de tenir molt clar què es vota a Europa. I el que anem a votar, el que anirem a votar és què volem, quin model d'Europa volem, d'Europa. L'Europa de les retallades o l'Europa del benestar. Per Aguado, en aquesta campanya no té sentit el debat sobiranista perquè no és el que es debatrà al Parlament Europeu. Allà tindran aquest debat? Convergència tindrà un debat sobiranista amb Ciutadans a Europa i Unió el tindrà amb el Partit Popular? No ens enganyem ni ens deixem enganyar. A Europa no es vota res més que el model de societat
que volem. I en aquest sentit és el que intentem mobilitzar a les persones. El PSC fa una crida a la participació el 25 de maig i recorda que les polítiques que es dicten des de Brussel·les tenen conseqüències directes als ciutadans de Catalunya. Les presidentes del Partit Popular Català i del País Basc, Alicia Sánchez Camacho i Arantxa Quiroga, han visitat aquest dimecres Terrassa per participar en un acte de campanya electoral. Hi han irromput, tal com ja havien anunciat, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que han protagonitzat un escarni silenciós. El nombrós grup ha seguit la comitiva del PP en rigorós silenci mantenint les distàncies per protestar contra els desnonaments i reivindicar el dret a l'habitatge. A Sánchez Camacho i Quiroga les han acompanyat representants locals de la formació en un passeig pel centre de la ciutat, durant el qual han demanat el vot per al Partit Popular a les properes eleccions europees del 25 de maig. És el vot que garantirà que no hi haurà fronteres, que no hi haurà aduanes, que ningú ens traurà d'Espanya i que ningú ens traurà d'Europa. I crec que és molt important que aquesta campanya es visqui un clima positiu, un clima de pedagogia per explicar els nostres programes electorals i que es garanteixi, com fa el Partit Popular, un programa de convivència i d'unitat amb la resta d'Espanya. Sobre les declaracions fetes pel socialista Ramon Jáuregui de dissoldre les Corts i reformar la Constitució, les dirigents populars han menystingut la proposta i l'han qualificada d'oportunista i electoralista. Que están buscando sacar un conejo de la chistera ante una situación complicada desde el punto de vista electoral, porque creo que no ofrecen nada a los ciudadanos que pueda hacer ver que el voto al Partido Socialista en estos momentos sea un voto útil. Y bueno, pues creo que además hace un flaco favor, porque aquí no se trata de ocurrencias, se trata de tener un proyecto para España, un proyecto para todas las comunidades autónomas y un proyecto sobre todo para poder influir en Europa. L'acte ha finalitzat amb una trobada amb militants i simpatitzants en un cèntric local de la ciutat. Reconquerir l'Europa social, l'Europa que somiàvem. Això és el que pretén Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa a les eleccions del 25 de maig. Per capgirar l'actual situació, recuperar els drets perduts i eixamplar-los fins i tot, les persones han de situar-se en l'epicentre en comptes dels mercats i els poderosos. Iniciativa planteja un pacte social europeu. Els estats membres haurien de destinar un 20% del seu PIB a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, un 6% a educació i un 2% a la infància. Aquest és el càlcul que sabem que permetria cadascú des d'allà on parteix i des d'allà on és poder fer polítiques que frenessin l'exclusió, que promoguessin la formació i que avancessin cap a una Europa sense desigualtats. Els ecosocialistes també volen portar a Europa una directiva per frenar la pobresa energètica. D'aquesta manera es prohibiria als països tallar els subministraments per no poder pagar-los i s'exigiria a les grans companyies ser corresponsables d'aquest problema. Finalment, la coalició Roig-Verda pretén desenvolupar un mínim vital garantit que tota la ciutadania comparteixi uns estàndards de renda, alimentació, habitatge, subministraments bàsics i educació. Els diners, diuen, han de sortir d'una reforma fiscal més justa que reequilibri la riquesa, acabant amb els paradisos fiscals i deixant d'injectar diners als bancs. Vuit de cada nou casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i s'operen sense necessitat. Ara un projecte europeu liderat pel Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes del campus de l'UPC a Terrassa, conegut com a CD6, estudia com millorar les tècniques de detecció mèdica i alhora ser més eficients en l'àmbit sanitari. Un equip d'investigadors està desenvolupant una tecnologia innovadora basada en aplicacions fotòniques que ha de permetre ser més específics i evitar les intervencions innecessàries. Per una banda es treballa en aquesta via de la millora de la diagnosi, però per una altra estem també treballant en noves eines òptiques per millorar el procés quirúrgic en el qual s'extirpa el càncer de pell en els pacients. De manera que és molt més fàcil ser més precís i generar menys ferida en els pacients que s'extirpen i a la vegada estan segurs que eliminem totes les cèl·lules malignes.
L'objectiu és posar aquesta tecnologia a l'abast dels professionals sanitaris per dur a terme els tests en pacients reals. El projecte té un pressupost de 4,7 milions d'euros. Intervenen hospitals, empreses i centres de recerca d'Espanya, Alemanya, França i Itàlia, entre ells l'Hospital Clínic de Barcelona. És un projecte gran, ens impliquen dos o tres tècniques de les que tenim experiència dintre del CD6 i que, per tant, doncs, està requerint una mica el desenvolupament ara a temps complet perquè necessitem desenvolupar els prototips que posteriorment s'han d'implementar a les clíniques. L'objectiu del projecte és col·locar les 4 o 5 tècniques que hem seleccionat per detectar millor el càncer de pell i construir un prototip conjunt que s'integrarà i que es provarà en dues clíniques, una a Espanya, que és el Clínic, i una a Itàlia, que és un hospital de Mòdena. Una de les particularitats és que les tècniques que s'estan implementant tenen un cost relativament reduït i podrien ser de gran abast i de fàcil accés per a dermatòlegs i altres especialistes. El projecte Diagnòptics té una durada de 3 anys i està previst que doni els primers resultats l'any 2016. El 1984, l'equip de cirurgia cardíaca de l'Hospital Sant Pau, encapçalat per Josep Maria Caralps i Rafael Pedró, realitzava amb èxit el primer trasplantament de cor a l'estat espanyol. Malgrat tot, 9 mesos més tard, aquesta fita es veia truncada per la mort del pacient. Un any més tard, l'1 de maig del 1985, Victòria Hernández, veïna de Terrassa i nativa d'Àvila, era intervinguda a l'Hospital Sant Pau. La pacient, que patia una cardiopatia dilatada, rebia un cor. Llavors pensa que érem els primers. Jo soy la número 6. En el archivo soy el número 6. Vull dir, llavors érem els conejillos d'Índies. Per mi aquest bon doctor, el doctor Garofi, és un déu a la terra. Tan professional com d'això, sempre m'ha tratat... Era la primera dona, saps? La primera dona de... Tots eren homes, allà només hi havia jo. Tot i veure's amb certes limitacions, avui, 29 anys després d'aquell 1 de maig, Victòria Hernández és la pacient més longeva després de passar per una intervenció com aquesta. Bueno, un antes y un después. Pensa que sortir de l'hospital vas tornar a la vida. És que allà a l'Hospital de Sant Pau, perquè estava coronaries, estava connectada amb màquines. Vas tindre paro cardíaco, eh? Perquè estava allà, si no, no estic explicant-ho ara. Ara, 29 anys després i seguint amb els controls pertinents, la Victòria està més que agraïda per aquella intervenció i per aquell cor que va rebre. Això li ha permès criar els seus fills i nets i es sent molt satisfeta. El Club Natació Terrassa ha finalitzat 11è del grup primer de la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet després de guanyar per 74 a 72 al Club de Bàsquet Prat en l'últim partit de la fase regular. D'aquesta manera, el conjunt de Vicente Gómez tindrà a priori el millor creuament possible en la promoció per evitar el descens de categoria. El seu rival serà el Vendrell, 14è del grup segon i amb el factor pista a favor. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest diumenge al Pavelló del Bonaire a 8:15 de la tarda. Els agarencs van haver de suar de valent per derrotar un adversari que s'estava jugant en aquest partit no baixar a la primera catalana directament. Els visitants van dur la iniciativa en el marcador durant tota la primera meitat, arribant-se al descans amb un avantatge de 3 punts, 30 a 33. La imatge del natació no va canviar gaire la represa. La irregularitat del seu joc va provocar que el Prat arribés a tenir 10 punts de diferència, 45 a 55, al final del tercer quart. Van ser en els últims 10 minuts quan els terrassencs van aconseguir mostrar-se més sòlids en defensa i encertats en atac per acabar guanyant de 2 punts. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va perdre per 85 a 57 a la pista del CC i acabat 13è al grup segon de Copa. El seu rival en la promoció de descens, amb el factor pista en contra per als agarencs, serà el Sant Adrià. L'Esfèric també va sumar la derrota en el seu últim partit a Copa, perdent contra el Martorell per 77 a 54. Treballada victòria del Club Natació Terrassa a la pista del Samà Vilanova, a qui va superar el passat diumenge per 45 a 53, sumant així el segon triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Associats és 7è al grup 1 de la primera catalana, quan queda només una jornada per al final de la fase regular. Les agarenques no van trobar l'encert necessari en atac durant els dos primers quarts, però sí van fer un partit molt seriós en defensa. Això les va permetre manar en el marcador tot el primer temps.
A la represa, 10 punts aconseguits per Anna Vidal de forma consecutiva van ser claus perquè el natació pogués obrir una distància que acabaria sent decisiva en el desenllaç del partit. Diumenge, les terrassenques tancaran la Lliga rebent a casa el Sant Just, penúltim classificat i que ja ha baixat de categoria. Per la seva banda, la GB va caure per 48-58 amb el Sant Nicolau de Sabadell i continua ocupant la 14a posició. L'equip de Jordi Segura va tenir molts problemes per superar la defensa visitant, tot i que el seu treball en defensa li va permetre arribar amb opcions de victòria en el tram final del partit. Només en els darrers minuts, el Sant Nicolau va acabar sentenciant. La GB visitarà diumenge la Seu d'Urgell per enfrontar-se al Sènior B del Cedis, que el precedeix a la classificació. L'objectiu de les agarenques no és un altre que aconseguir una victòria per més de 4 punts, per tal de fer-se amb el bàsquet a veres particular i així acabar en 13è lloc, que li permetria tenir un millor creuament en la promoció per a la permanència. La quarta anyada del vi blanc Martialis ja és al carrer i plena de novetats. Per primer cop, el vi s'ha embotellat a la mateixa propietat on hi ha plantats els ceps, la masia de Can Morral, al límit del terme entre Abrera i Ullastrell. D'aquesta anyada se n'han fet 2.260 ampolles, totes embotellades sense procés de filtratge, una altra de les novetats juntament amb la distribució per primer cop a Barcelona. El vi Martialis és un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu de ceps de 60 anys de la vinya d'en Xesc del celler de Can Morral. Té una criança de 4 mesos, un 50% en dipòsit d'acer inoxidable, un 30% en bota de castanyer i un 20% en bota de roure francès. Diferències respecte a l'any passat. L'any passat ens vam sorprendre perquè vam aconseguir un vi amb un greix, amb una densitat sorprenent per ser una macabeo. I aquest any ens hem sorprès perquè, com podeu veure, hem aconseguit un vi possiblement el més equilibrat, on tot està ben integrat. Agafar el raïm aquí a 300 metres i portar-lo aquí i començar a elaborar. Això és fonamental per fer un vi, cosa que no podíem fer abans. El Xavi ha fet un esforç per tenir el celler a punt i el que no havíem fet fa 3 anys, aquest any l'hem pogut fer aquí. Amb la consolidació d'aquest vi, Ullastrell reivindica el seu passat vinícola i fins i tot fa una crida a recuperar-lo. No sé si és massa agosarat el que us vaig a dir, però per què no pot ser un segon priorat? Tenim aquí el vi, tenim l'entorn, tenim les seves característiques, doncs per què no? A llarg, aquí a Ullastrell, hauríem de tornar a veure aquestes costes, a tornar a fer vinya i tornar a fer vi, perquè té garantia de qualitat. A banda de la novetat de l'embotellament sense filtratge a la mateixa finca, la presentació del Martialis ha dut altres sorpreses. Xavier Morral, Artur Martínez i Rafa Blanco han anunciat l'ampliació de la família del Martialis. D'una banda, l'aparició al setembre de 2 nous vins procedents d'unes vinyes de Somoll i Xarelo de 80 anys. De l'altra, un nou vi negre 100% ull de llebre que s'ha fet de forma experimental. Els qui l'han provat diuen que és molt més que acceptable, això sí, només n'han fet una bota.